Home, no és fàcil, però segurament em definiria com un ignorant amb una voluntat aferrissada per deixar de ser-ho. Amb això de les amistats, la veritat és que sóc molt clàssic, és a dir, valoro l'honestedat i la franquesa, és a dir, que quan un amic et diu blanc, sigui sens dubte blanc i que per tant hi puguis confiar sempre. Home, suposo que el benestar es pot definir de moltes maneres, però el benestar individual seria una mena d'equilibri entre un bon nivell de salut, autorealització professional, és a dir, tenir una feina però a la vegada que compleixi les teves expectatives i el teu talent, i també equilibri emocional, no? Que inclou doncs, tot el tema de relacions interpersonals, etc. La veritat és que a mi m'emociona més la música que no pas les arts plàstiques, parlant de les belles arts així en general, però en tot cas, si em demanes una escultura en particular, m'agrada molt l'obra de Josep Llimona, en particular Desconsol i també altres, i si em demanes una pintura et citaria el Crist de Dalí. Home, el meu ídol va ser Michael Jackson, però va ser una mica abans de ser adolescent i em penso que la seva música encara no s'ha superat. No tinc massa temps de veure pel·lícules, però sí que una que no em trec del cap i que jo recomanaria és La ciutat de Déu i tota la temàtica de les faveles brasilenyes. La democràcia segurament és un ideal abstracte que intenta combinar a la perfecció la llibertat individual i la igualtat social, però que té aplicacions imperfectes al llarg de la història. Home, jo crec que al segle XXI potser li caldria un retorn a l'espiritualitat, en un sentit una mica general. És a dir, l'individu crec que s'hauria de tornar a reconnectar amb el seu exterior, ja sigui amb altres individus i també amb el seu entorn social i natural. Per tant, doncs, una espiritualitat entesa en el sentit més lliure, ampli i intel·ligent possible. Home, el catalanisme segurament és un moviment polític i una actitud pública que pregona o que vol institucionalitzar la personalitat diferenciada de Catalunya, no? Segurament en el futur, sobretot per guanyar la legitimitat, la batalla de la legitimitat internacional, el catalanisme, des del meu punt de vista, s'hauria d'unir amb les idees de liberalisme, és a dir, de llibertat individual, a l'hora de triar el teu propi grup de referència, i també de funcionalisme, és a dir, a l'hora de proposar una societat que seria segurament molt millor de la que tenim ara avui dia.